Ja és temporada de Tres Tombs. Valls s'ha encarregat un any més d'obrir el calendari català d'aquesta tradició que ostenta el títol d'interès nacional. En aquesta edició, la capital de l'Alt Camp ha aprofitat per commemorar aniversaris com el 45è des que va reprendre la celebració i també el centenari del penó de l'antiga Societat de Sant Antoni. Per això, la cercavila de carros històrics pels carrers del centre ha gaudit de l'estrena de 4 nous carros. Les novetats sempre agraden, quan presentes una novetat és una cosa molt vistosa i la veritat que el de botelles d'anís Magrinyà, com és un anís que es fabricava aquí a Valls, doncs la gent una miqueta més gran de Valls, que coneix la història d'aquesta fàbrica d'anís, doncs els ha encantat el tema de veure el carro aquest amb les botelles d'anís. Un any més, els Tres Tombs vallencs han presumit d'essència acollint carruatges i carreters d'arreu de la demarcació. Tradicions, a més, que s'encomanen a les noves generacions. El llegat que ha deixat el Xolo torno a repetir que és molt gran i va ser una persona molt conservadora de la festa, amb molta il·lusió, una ànsia de restaurar carros increïble i bueno, aquest era el que dèiem, l'aguja que li faltava per culminar la seva col·lecció. Aquesta és la tercera edició en què s'aplica el protocol de benestar animal i qualitat de la coordinadora de Tres Tombs a Tarragona. L'objectiu, garantir el consum zero d'alcohol durant la cercavila, que els cavalls participants estiguin nets i ben alimentats i que els seus responsables vagin degudament uniformats. Portem 2 anys fent una feina important en el tema de control de cavalls, control de carruatges, control de genets, i ha sigut, crec jo, dels Tres Tombs que ens ha anat tot més fluid i tot sense cap problema. Amb un cap de setmana temàtic al voltant de la tradició eqüestre, els Tres Tombs de Valls s'han tornat a tancar amb èxit. La prova, uns carrers plens de vessar.